¿Estás grabando? Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a Barberà del Vallès, els que no sou de Barberà del Vallès. I els que ja sou de Barberà, també benvinguts, evidentment. Avui és un dia molt especial per Barberà del Vallès. I és evident que és un dia gran també per la secció local de Barberà del Vallès. Tant que fins i tot jo, que no acostumo a posar-me nerviós, avui ho estic. Hem aconseguit que el president del nostre partit hagi vingut i sigui aquí amb nosaltres. T'ho agraïm de tot cor, Oriol, perquè sabem la teva agenda, com complicada que és, i que estiguis aquí per parlar amb nosaltres és un goig. Això ens demostra que la ciutat de Barberà del Vallès també és important per Esquerra Republicana de Catalunya, perquè Barberà és un dels municipis importants del nostre país. Per tant, hem d'ajudar a empènyer el carro de la independència i ho hem de fer entre tots i totes, també a Barberà, per descomptat. Barberà per Esquerra és una ciutat complicada, no ens hem d'enganyar. I això ho sap el Marc Sangles, que també és aquí avui amb nosaltres i que li agraïm també molt que estigui aquí. També ho sap la Glòria Ullés, que és la presidenta comarcal i que tampoc no ha pogut venir avui perquè tenia feina, està en un ple. I sobretot també pels companys i companyes de la secció local de Barberà. Des de la tornada de la democràcia hem estat dues legislatures a l'Ajuntament i hem estat en altres ocasions prop d'aconseguir-ho. Precisament des de la secció local treballem cada dia per tornar-hi i ho fem amb la mateixa il·lusió que en el seu moment va dur el senyor Jeroni Balada i Mas a ser alcalde de Barberà des del 14 d'abril del 31 fins a l'1 de febrer del 34. El senyor Jeroni era del Partit Republicà Federal, el Partit d'Esquerra Republicana de Catalunya. Perquè Barberà ja sap que és tenir un alcalde d'Esquerra. I avui tenim la sort que entre els assistents d'aquest acte hi és la seva neta, la Marco. Avui, com us deia abans, estem molt contents. Tenim a l'Oriol Junqueras, un bon noi, un bon home, com li agrada definir-se ell mateix. Però jo diria també un gran home, perquè amb el seu tarannà ha fet que allò que semblava tan llunyà fa només un any sigui més a prop, la independència. Ara som una Esquerra ferma, forta i creïble. I és que la mateixa gent que fins fa 4 dies no ens veia com una opció política real, ara ens respecten i ens diuen tant allò escoltat que tots els polítics són iguals. Bé, tots no, el vostre no, l'Oriol és diferent. Tot això ajuda a fer de la nostra lluita per la independència una lluita de molta gent, de molta més gent. La lluita de la majoria del poble de Catalunya. Cert és que aquest poble del Caparro va sortir al carrer el dia 11 de setembre a demanar la plena llibertat nacional i social. Cert. I la gent va votar i va escollir una majoria parlamentària que ens ha de conduir cap a aquest anhel. I no ho dubteu, Esquerra ho fa. Els nostres diputats i diputades, la nostra gent, treballa per aconseguir-ho. I estem en el camí. Un camí que és ple de pedres i de clocs, però nosaltres no ens aturem. I en aquest camí tenim uns companys de viatge que també abracen la mateixa opció que nosaltres, defensem des de l'any 31, l'any de la nostra fundació. A tots aquests companys els donem doncs la benvinguda, perquè hem de ser molts per aconseguir-ho. I som molts, molts més dels que alguns voldrien, i tenim la raó. Tenim molta raó, de fet tenim tota la raó. La raó de ser lliures. A mi m'agrada citar sempre les paraules d'algú que hagi lluitat durant la seva vida com a nosaltres per Catalunya. I aquesta és la seva font del llibre L'exili polític català de Joan Sauret, que va ser diputat d'Esquerra durant els anys de la Guerra Civil i membre actiu del catalanisme a l'exili. Els que em coneixeu ja sabeu que les he repetit algun altre cop, però són unes paraules que no perden la seva vigència. I diu: si un odi anticatalà uneix els altres en l'acció d'extermini i en la propaganda de calúmnies, què pot privar els catalans d'unir-se pel gran amor de la llibertat i de la pàtria? No tingueu pors que encara no veieu clar això de la independència, perquè aquests que ens ho han negat sempre, i encara ho fan ara, tenen una cosa molt clara, nosaltres també, que si la independència no fos bona per Catalunya ja ens l'hauríem donat. Per acabar, i abans de donar la paraula a Oriol, demanar a tots aquells que patiu els estralls de l'atur, que patiu el drama dels desnonaments,
que veieu retallats els vostres salaris per poder salvar les empreses o els bancs. Dir-vos que estem al vostre costat, que podeu comptar amb nosaltres si voleu, perquè la vostra angoixa és la nostra, i no defalliu. No ho feu o haurem perdut la lluita. I a mi m'han ensenyat que no ens hem de rendir mai. Mai. Perquè jo no vull que quan m'arribi l'hora haver de dir als meus fills que no he fet tot el que estava a les meves mans per fer una Catalunya lliure, nacional i socialment. No m'ho perdonaria. Vull agrair també la feina de tots i totes les companyes de la secció local i els companys de la comarcal per haver fet possible aquest acte avui i a vosaltres per acompanyar-nos. Quan s'acabi l'acte podrem passar aquí al bar del Casal, que és d'aquí baix, on podrem fer un modest refrigeri. I acabo recordant la frase potser més coneguda i més actual del nostre president Lluís Companys. La famosa frase del tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, però tornarem a vèncer. Visca Catalunya! Per recordar que Esquerra Republicana té l'alcaldia a la segona ciutat
amb la renda més alta de Catalunya, que és Alella, i té l'alcaldia de la segona ciutat amb la renda més baixa de Catalunya, que és Constantí. Tenim alcaldes de tota mena. Tenim alcaldes en ciutats amb renda alta i alcaldes en ciutats amb renda baixíssima, com la meva. Jo sóc alcalde d'una ciutat metropolitana, al bell mig del Baix Llobregat, i per tant, cada dia, avui mateix, al matí, abans d'anar cap al Parlament, he anat a saludar la gent de la Comissió d'Aturats que marxaven a peu des de Sant Vicenç dels Horts fins al Parlament de Catalunya. Cada dia me'ls trobo i em venen a explicar, ells i d'altres, que no tenen feina, que no poden pagar la hipoteca, que no poden pagar el lloguer, que els han fet fora de casa, que els han tallat la llum, que els han tallat l'aigua. Cada dia tenim una batalla campal en contra de la misèria i en contra del patiment, a través del banc d'aliments, a través dels serveis socials, a través dels blocs, dels plans locals d'ocupació, a través de les escoles, dels patis oberts, de les biblioteques obertes, dels monitors d'estudi assistit que mantenim malgrat tot, de les beques que continuem donant i que donem nosaltres perquè ja no les dona ningú més, les beques menjador pels nens de les escoles de primària o les beques per les escoles bressol. Cada dia tenim una batalla campal en contra de la misèria, en contra de la ruïna, en contra del patiment de molta gent. Per tant, ens sobren raons per estar preocupats, per les grans xifres i per l'experiència quotidiana. Estem preocupats i, a més, tenim el convenciment de que el panorama que tenim al davant, almenys en els propers mesos, serà molt difícil, molt dur. Gairebé amb tota seguretat, o amb tota seguretat, pitjor del que hem viscut fins ara. I està bé que ho expliquem, i està bé que ho diem a la gent, perquè la gent té tot el dret a saber-ho. I perquè la nostra obligació és intentar dir la veritat i intentar, a més, vacunar-nos davant d'allò que ens trobarem. L'escenari és duríssim i segurament ho serà més, o sense segurament, ho serà més. Ho serà més per moltes raons, perquè la crisi no ha tocat fons, perquè el ritme de creixement de l'atur no es frena. Ho serà també perquè ens enfrontarem a uns pressupostos terribles. Uns pressupostos terribles que, si votem, seran terribles i molta gent ens en farà responsables de nosaltres que siguin terribles. Uns pressupostos que, si no votem, no hi seran, no n'hi hauran, i hi haurà eleccions anticipades al nostre país. Si els votem, hi haurà gent que ens responsabilitzarà que són terribles. I si no els votem, hi haurà gent que ens responsabilitzarà de que hem abocat el país a unes eleccions anticipades. Suposem que hi ha unes eleccions anticipades. Suposem que els resultats són bons per nosaltres, tal com les enquestes apunten. Suposem. Suposem que perquè aguantem, o per la raó que sigui, o perquè mereixem confiança de la gent, per la raó que sigui, els resultats ens van molt bé. Suposem que fem més diputats dels que hem fet mai en els últims 30 anys. Suposem que fem 30 o 35 o 40. És impossible, eh? Però suposem que fem 40. I què? L'endemà de fer-ne 40, què? Ho explico d'una altra manera i torno a agafar el fil. El dia 25 de novembre a la nit, quan anaven sortint els resultats electorals, qualsevol altre partit del món, en el nostre cas, qualsevol altre, hauria estat eufòric.
Més que doblàvem el número de diputats. Ens convertíem en la segona força política del país. Passàvem de cinquena a segona. Érem decisius per formar govern. Qualsevol altre hauria estat content. I en canvi, tots els membres de la direcció nacional que aquella nit estàvem reunits veient els resultats, estàvem profundament preocupats. No hi havia mostres d'alegria. No ho celebràvem. Per què? Perquè érem perfectament conscients que fos quin fos el nostre resultat, millor que sigui bo, però fos quin fos, el panorama que teníem al davant seria molt difícil. De què serviria, com un ja sols estàvem, de què serviria que fessin 35 diputats si no tenim els instruments necessaris per ajudar la gent del nostre país? I aquests instruments no depenen de que nosaltres en tinguem 35, ni 30, ni 40. No depenen d'això. Som l'únic partit del món, l'únic partit del món, que no té com a objectiu, que no té com a objectiu maximitzar el seu número de diputats. El nostre objectiu no és tenir quants més diputats millor. Perquè si no tenim amb qui pactar per proclamar la independència d'aquest país i per tant tenir les eines necessàries per ajudar la gent d'aquest país, de què ens serviran 30 o 35 o 40 diputats? De res. El nostre objectiu, per tant, no és maximitzar el número de diputats. El nostre objectiu és ajudar a la gent que viu en el nostre país. I per ajudar-los necessitem les millors eines possibles. I les millors eines possibles són les eines d'un estat. I per tant el nostre objectiu ha de ser la independència, perquè ens donarà les eines per ajudar les nostres empreses i els nostres treballadors i els nostres aturats i els nostres estudiants i els nostres jubilats. I si no és per això, de què ens valdran 30 o 35 o 40 diputats? Intento afirmar coses que són obvietats, em sembla. Però a vegades és bo col·locar les obvietats una darrere a l'altra perquè ens ajuden a entendre el panorama davant del qual estem. Nosaltres no tenim prou forces en aquests moments per proclamar la independència. Tenim 21. Per fer això de la independència i tenir les eines necessàries per ajudar la gent, no tenim prou força. Tenim 21 diputats. I en calen, com a mínim, 68. Per tant, en aquest moment, és cert, és una obvietat, que sense Convergència i Unió, sense Convergència i Unió, la independència ara no és possible. Sense ells, ara no és possible. Perquè nosaltres tenim 21, no 68. I només podem aspirar a sumar-ne 68 si el sumem amb ells. Tant de bo amb més gent, també. Tant de bo amb més gent, també. Però només podem aspirar a sumar-ne 68 en aquests moments si el sumem amb ells. Per tant, és una obvietat que en aquest moment, sense ells, la independència no és possible. Diré una altra obvietat. No sabem si amb ells és possible. Sabem que sense ells no és possible. No sabem si amb ells és possible. Ho haurem de comprovar. Ho haurem de comprovar. I ho haurem de comprovar cada dia. I l'espera serà angoixant. Perquè aquells que esperen, desesperen. I fa molt de temps que molts de nosaltres, molts dels nostres, estem profundament desesperats. Per tant, hem de fer tot el possible perquè aguantin. Perquè aguantin el repte, perquè acceptin el repte i facin tot el possible per posar el futur de Catalunya en mans dels ciutadans de Catalunya, és a dir, que convoquin una consulta, un referèndum que ens permeti anar a votar i que ens permeti tenir aquest mandat democràtic que necessitem per parlar a les institucions internacionals. I si no, necessitarem fer-ho des del Parlament de Catalunya i per tant, com a mínim, una altra vegada necessitarem 68 diputats. O per proclamar-la des del Parlament, o per convocar des del Parlament un referèndum.
però en necessitarem 68, tant en un cas com en l'altre. Per tant, necessitem que aguantin. I per tant, haurem de fer tot el possible perquè aguantin. Perquè si no aguanten, encara que durant 30, 30, 35 o 40, l'endemà, què? Per tant, no volem que hi hagi eleccions anticipades. Malgrat que potser seríem el partit que més se'n beneficiaria de tots, segons les enquestes, indubtablement el que més se'n beneficiaria, però no les volem. Perquè l'endemà què? Per tant, volem que aguantin. Però perquè aguantin, nosaltres hem d'assumir una espera que és angoixant. I com que la gent s'angoixa, no entén que estiguem esperant. Però no podem fer una altra cosa que esperar perquè els hem d'esperar amb ells perquè més ràpid no volen anar. I per tant, el panorama que tenim al davant és un panorama difícil. Molt difícil. I al mateix temps, que és molt difícil, és el millor panorama que hem tingut potser mai en els últims 3 segles. I com que és el millor, hem de fer tot el possible per aprofitar-lo. És difícil? Sí. És el millor? Probablement sí. I per tant, què hem de fer? Gestionar la dificultat immensa per aprofitar la millor oportunitat que hem tingut en els últims 3 segles. S'entén això que intento explicar? Però això, que més o menys espero que s'entengui una mica, però això té conseqüències terribles en el dia a dia. Haurem d'aprovar uns pressupostos terribles. I si aprovem uns pressupostos terribles, com que aquests pressupostos tindran un punt, o dos, o tres, o quatre, o cinc punts d'injust, hi haurà molta gent que no ho entendrà i ens donarà la culpa. I si pensen que és culpa nostra, per què ens haurien de tenir confiança per gestionar el camí cap a la independència d'aquest país? Per tant, si no els aprovem, aboquem el país en les eleccions anticipades. Que potser nosaltres ens anirem molt bé, però i què? I si els aprovem, hi ha el risc de que hi hagi molta gent desesperada i amb raó que pensi que és injust, i segur que és injust, que deixi de confiar en aquells que hem aprovat els pressupostos que seran terribles a l'hora de conduir el país fins a la independència. Per tant, com ho hem de fer? Ens queda, entremig d'aquestes dificultats gegantines que tenim al davant, no com a partit, sinó com a país, ens queda un camí. Un camí que no necessàriament és estret. Potser és ample. Potser no és tan difícil de transitar-hi com ara ens pensem després d'aquesta intervenció inicial que he fet. El silenci és espès. Sí? Aquest camí, de què depèn? Depèn en gran mesura, depèn de moltes coses, però depèn en gran mesura d'una cosa que nosaltres podem contribuir a fer, i és explicar a la gent per què aquests pressupostos són com són. Si els pressupostos són terribles perquè nosaltres no ho sabem fer millor, amb nosaltres punxarà la confiança de la majoria dels nostres conciutadans en el procés. I si punxa el procés, punxa el país, el futur del país, i ens quedarem sense futur. Si la gent arriba al convenciment, si la majoria dels nostres conciutadans arriben al convenciment de que els pressupostos són terribles, malgrat que nosaltres hem fet tot el possible perquè no ho fossin, salvarem la confiança en nosaltres i per tant en el procés i per tant en el futur del país. I per tant, en les properes setmanes,
Tenim una tasca ingent al davant, que és explicar a la majoria dels nostres conciutadans per què els pressupostos seran terribles. Ho intento. Jo ho intento explicar. I és molt important que si us sembla interessant el que us explico, després vosaltres sigueu capaços d'explicar-ho a tothom i a tot arreu. Per tant, no descarteu la possibilitat de prendre punts. Ho dic seriosament, perquè després us recordareu que si... Començo a explicar-ho, d'acord? Uns pressupostos amb retallada zero, la situació del país és duríssima. La gent pateix molt, sí. Si el pressupost és molt dur, la gent patirà més. La gent patirà més. És just que els funcionaris tornin a perdre la paga extra? No, no és just. No és just. I per tant és normal que estiguin enfadats, decebuts, indignats i emprenyats. És just que els autònoms hagin de pagar l'IVA de les factures que no han cobrat? No, no és just, i per tant és normal que estiguin desesperats. És just que famílies d'empresaris que han posat el patrimoni familiar per salvar l'empresa ara estiguin perdent les empreses i amb elles el patrimoni de la família acumulat durant 2 o 3 generacions? No, és profundament injust. És just que paguem un dels IRPFs més alts d'Europa, el segon més alt d'Europa i el tercer més alt del món? No, és injust i per tant és normal que les nostres famílies estiguin desesperades. És normal. Per tant, si aprovem uns pressupostos restrictius, la gent patirà. La pregunta és, són possibles uns pressupostos no restrictius? Són possibles uns pressupostos on no hi hagués cap retallada? Cap ni una. Són possibles? La resposta és sí. Són possibles. I si són possibles, com és que no seran així? Intentem veure diversos camins que ens portarien a uns pressupostos no restrictius, una retallada zero. Primer camí, que l'estat espanyol deixi d'expoliar-nos una quarta part del que ens expolia. No cal que ens deixin expoliar del tot. No cal. Nosaltres volem que ens deixin expoliar del tot, per això volem la independència. Però només que deixés d'expoliar-nos una quarta part del que ens expolia, la retallada seria en zero. Imagineu si ens expolien, que amb una quarta part n'hi ha prou. Algú de vosaltres somriu perquè jo ho dic de manera que... Però no fa riure, fa plorar, fa desesperar. No hauríeu de somriure. Hauríeu d'irritar-vos profundament. I aquells de vosaltres, que sou d'Esquerra o no, que sou de Convergència o sou del Partit Socialista, o que no sou de ningú, o que sou de l'UGT o que sou de Comissions Obreres, que sou autònoms o que sou empresaris, hauríeu d'estar enfadats per igual. Que sou funcionaris o no, hauríeu d'estar enfadats per igual. Que sou estudiants o no, hauríeu d'estar enfadats per igual. Si l'estat espanyol ens deixés d'expoliar una quarta part del que ens expolia, 4.000 milions, no hi hauria cap retallada. Tenim un camí possible. Suposem que l'estat espanyol no renuncia a expoliar-nos tan sols una quarta part del que ens expolia, malgrat el patiment de la nostra gent. Queda algun altre camí? Sí. Quin? No us he prendre punt, després us en recordareu, decidir la quarta part, la meitat. Segon camí, la comarca apunta i reparteix entre els que són militants, els que no ho són, com ho rebreu. Els que no ho són, apunteu. Segon camí, que l'estat espanyol ens pagui almenys la meitat del que ens deu. Si ens paguessin la meitat del que ens deuen, segons els seus pressupostos generals, segons les seves lleis d'acompanyament de pressupostos, segons les seves lleis orgàniques, si ens paguessin la meitat del que ens deuen més de 8.000 milions,
bàsicament en conceptes d'infraestructures, però si tinguéssim 4.000 milions, si ens tinguéssim la meitat d'això que ens deuen, l'efecte multiplicador que això tindria en la nostra economia seria brutal. Suposem que l'estat espanyol tampoc no ens pot pagar la meitat del que ens deu. Atenció, com que no ens paguen el que ens deuen, malgrat que estaven pressupostats, ens obliguen a tots nosaltres a demanar a crèdit el Fons de Liquiditat Autonòmic, el FLAP, ens obliguen a tots nosaltres a demanar crèdit a allò que ells ens deuen, de tal manera que acabem pagant interessos per allò que ells ens deuen a nosaltres. S'entén això? Com que ens obliguen, ens ho deuen, no ens ho paguen. Com que no ens ho paguen, hem de demanar-los amb ells a crèdit i ens donen el crèdit amb allò que ens deuen i ens obliguen a pagar interessos a nosaltres per allò que ells ens deuen a nosaltres. S'entén això? Segon camí. Tercer camí. Hi ha un tercer camí. Que reparteixin diferent el sostre de dèficit. Què és el sostre de dèficit? El sostre de dèficit és el màxim que ens podem endeutar i això ho decideix el govern espanyol. No ho decideix la Generalitat de Catalunya, ho decideix el govern espanyol. El govern espanyol aquest any passat tenia un sostre de dèficit del 6,3 que li havia marcat Brussel·les. A canvi de respectar aquest sostre de dèficit, el que fa el Banc Central Europeu és garantir-te accés a crèdit barat. L'estat espanyol tenia un 6,3, per cert, no l'ha complert. D'acord? Ha fet, segons diuen ells, un 6,7, de fet és mentida, però és més. Sense comptar el rescat, l'aval del rescat bancari, és a dir, Europa ha enviat diners per al rescat dels bancs, com per exemple Bankia, sí? Com que Europa no es fia que Bankia pugui pagar allò que li han deixat, ha demanat que sigui l'Estat qui avali el crèdit. Però com que Bankia no podrà pagar, qui acabarà pagant? L'avalador. Qui és l'avalador? L'Estat. I per tant, qui pagarà? Per tant, ho comptin com vulguin, però això és dèficit que pagarem nosaltres amb els nostres impostos. Per cert, l'estat espanyol ja deu 900.000 milions d'euros i l'any que ve s'acostarà al bilió. Si us quedeu a Espanya, ja sabeu qui ho pagarà, eh? El 24% dels impostos de l'estat els paguem nosaltres. Som el 16%, produïm el 19% de la riquesa i paguem el 24% dels impostos. Per tant, prepareu-vos per pagar 240.000 milions d'euros de deute espanyol, que és bastant més que tot el producte interior brut de Catalunya. Qui es vulgui quedar a l'estat espanyol, que sàpiga que amb els seus impostos haurà de pagar 240.000 milions d'euros del deute espanyol. No l'haurem de pagar igual, perquè si som independents, per què hem de pagar el deute d'ells? Una de les gràcies de ser independents és que haurem de pagar el nostre. El nostre, que aquest any s'acostarà als 50.000 milions, si us interessa el tema, després no la podeu desenvolupar, ho pregunteu al final. Perquè us explicaré quina part del seu haurem de pagar, potser. Però en tot cas, ho enteneu que és diferent pagar 50.000 milions al nostre que 50.000 milions al nostre més 240.000 milions al seu? Sí? Sabeu veure la diferència, eh? Si paguem 50.000 al nostre, és diferent que si paguem 50.000 al nostre i 240.000 milions al seu. De quan és la diferència? 240.000 milions. Sostre de dèficit estava, l'estat espanyol aquest any tenia un 6,3, que de fet s'ha de saltar, sense comptar el global del rescat bancari, perquè si es compta això estan amb el 10,3 i segurament més enllà. Per tant, aquest any han fet el rècord de dèficit de tota la història de l'estat espanyol. Pitjor que el Zapatero,
I mira, la Zapatero s'hi va expulsar fent-ho malament, eh? El rècord del Zapatero va ser al voltant del 9%, i aquests tios han fet un 10 amb no sap quant. Tot es veieu tenir un 6,3, que s'ha saltat. En teoria, atès que les comunitats autònomes gasten una tercera part del pressupost públic de tot l'Estat, els hi tocaria una tercera part del sostre de dèficit, i una tercera part de 6,3 és 2,1. Quan ens han assignat en realitat? 1,5. La Generalitat s'ha saltat també a 1,9, sembla. Es posen d'acord. En realitat, no es posen d'acord, perquè la Generalitat, quan diu la veritat de tot el que s'ha saltat, el Ministeri d'Hisenda, el Montoro, els hi diu que s'ho han saltat menys. I vosaltres direu, i per què el ministre té interès en dir que ho hem fet millor del que realment ho hem fet, quan normalment tenen interès en dir que ho hem fet pitjor del que ho hem fet? S'entén? Quin interès té el Cristóbal Montoro en dir que ho hem fet millor del que realment ho hem fet? Que com que el nostre tros de dèficit computa dintre del conjunt de l'Estat i ell s'ha passat el seu per tot arreu, li convé fer veure que nosaltres ens hem passat menys del que realment ens hem passat, perquè així el seu global computa una mica menys. Molt bé. S'entén això també? Sí. Va, anem a un que és important. 6,3. Si les comunitats autònomes representen una tercera part de la despesa pública, ens hauria tocat un 2,1. Ens van assignar un 1,5. Per l'any que ve ens han dit un 0,7. I alguna gent de bona fe, i d'altres que no tenen bona fe, alguns de bona fe i d'altres que no tenen bona fe, diran, bueno, la diferència entre 1,5 i 0,7 no és gaire. Cada dècima val 200 milions d'euros. Cada dècima, 200 milions d'euros. La diferència entre 1,5 i 0,7, aquesta diferència, són 1.600 milions d'euros. La diferència entre el 2% real que va fer la Generalitat de Catalunya l'any passat, aproximadament, i el 0,7 que ens volen imposar, aquesta diferència són 2.600 milions d'euros. Això que ho decideix? El govern espanyol? El govern espanyol? Si variessin el sostre de dèficit i tinguéssim un sostre de dèficit del 2 o del 2,1 o del 2,2, del 2,2 tindríem 3.000 milions menys de retallades. Ja està. Perquè ells ens assignen un sostre de dèficit en baix. Tercer camí era el sostre de dèficit, eh? Amb un 2,1-2,2, pràcticament no hi hauria cap retallada a Catalunya, ja està. No caldria retallar res als funcionaris, res, de res, res. Ni a les escoles, ni als hospitals, ni totes les entitats del tercer sector, totes cobrarien, i a les farmàcies cobrarien. Només amb això, eh? Només que ens variessin el sostre de dèficit. Tercer camí. No ho faran. O faran poc, o faran veure que ho fan, però no ho faran. Europa no. Europa, tot això que us dic jo, no ho dic jo, també ho diu Europa. De fet, el 16 de gener va haver una votació de la Comissió d'Economia del Parlament Europeu que els va dir que repartissin de forma proporcional el sostre de dèficit. Què fan ells? Ni cas. Més, la Comissió Econòmica, la Comissió d'Economia del Parlament Europeu va dir més coses. Els va dir, tanqueu els ministeris redundants. Què són els ministeris redundants? Aquells ministeris que no tenen competències perquè ja les han traspassades i en canvi es gasten el pressupost. Nosaltres tenim les competències i no tenim el pressupost, i ells tenen el pressupost malgrat no tenir competències. Aproximadament amb la meitat dels ministeris redundants, amb la meitat que costen els ministeris redundants, no hi hauria cap retallada a Catalunya. És més, la Comissió d'Economia del Parlament Europeu els va dir, mentre estigueu en crisi, suspeneu la compra d'armament.
L'estat espanyol té un contracte de compra d'armament plurianual de 28.000 milions d'euros. Amb una setena part d'això, a Catalunya no hi hauria cap retallada. Amb el que costa un submarí de l'exèrcit espanyol, un submarí, a Catalunya no hi hauria cap retallada educativa. Amb el que costa un avió de combat, a Catalunya es pagarien tots els deutes a totes les entitats del tercer sector i tot el deute farmacèutic. Sabeu quant gasten en el pressupost del Ministeri de Defensa? 47 milions d'euros al dia. En 10 dies del pressupost del Ministeri de Defensa no hi hauria cap retallada educativa a Catalunya. En dues setmanes del pressupost del Ministeri de Defensa no hi hauria cap retallada educativa a Catalunya, haurien pagat tot el deute farmacèutic i haurien pagat el deute a totes les entitats del tercer sector. Per tant, hi ha camins? Sí. Podem seguir algun d'aquests camins? No. Per què no? Perquè l'Estat ens impedirà. I és molt important que pugueu explicar aquests camins. I que a més a més els pugueu explicar tots. I que els pugueu explicar com si fos una mena de llau argumentatiu. Per vèncer la resistència d'aquells que no ens volen creure. O d'aquells que, malgrat saber que és veritat, fan veure que això no els importa. I si no els importa amb ells, a milions dels nostres sí que ens importa. I és molt important que ho expliquem bé. Perquè si expliquem això, la gent entendrà que el que necessitem són les eines d'un estat. I per tant salvarem el procés. I salvarem el futur del nostre país. I si la gent no entén això, punxarem nosaltres, punxarà el procés i ens quedarem sense futur al nostre país. Imagineu si és important que la gent entengui això. Ho explico d'una altra manera. Necessito un full de ruta, un paper, un algo. Un paper gros, no teniu un paper gros, que és molt petit, no? No. Mira, ja n'hi ha una. Vinc, no patiu. Què és això? Això és un apunt? Està greu que l'única persona seriosa que pren el punt... Bueno, aquí veieu igual, eh? Sí? Molt bé. Això són els pressupostos de la Generalitat de Catalunya. Aquest tamany, eh? Tenen aquesta mida. Els pressupostos de la Generalitat de Catalunya tenen aquesta mida, d'acord? Quan les coses anaven bé, el 80% d'aquest pressupost, d'aquesta manta pressupostària, si podeu dir manta, és la manta amb la que protegim a la gent d'aquest país. El protegim dels drets. Amb aquesta manta protegim els nostres hospitals, les nostres escoles, les nostres entitats del tercer sector, ajudem els nostres aturats, les nostres empreses. La manta pressupostària. Quan les coses anaven bé, el 80% d'aquesta manta, cobria hospitals, escoles i polítiques socials. Quan les coses anaven bé. Ara, la manta ja no té aquest tamany. Per què no té aquest tamany? Perquè dels pressupostos de la Generalitat de Catalunya hi ha una part petita, que depèn d'ingressos que són propis de la Generalitat de Catalunya. El cèntim sanitari, això que paguem en forma de suplement a la benzina, va comprar un patrimoni a casa. Va pagar l'IVA d'aquest patrimoni. I ara ha de pagar un impost de patrimoni sobre aquest patrimoni.
si s'ho hagués polit, si en lloc d'estalviar i invertir en un patrimoni ho hagués dilapidat, no li estaríem cobrant un impost de patrimoni. Té un punt injust. Però si té un punt injust, per què els d'Esquerra Republicana el fem pujar? Jo crec que ho has de reconèixer, té un punt injust. Llavors, per què el fem pujar? El fem pujar perquè estem desesperats. Perquè hi ha injustícies molt més grans que hem d'intentar reparar. O no és molt més gran la injustícia d'aquells nens que no poden anar a l'escola bressol perquè no la poden pagar, o no poden anar al menjador de l'escola perquè no el poden pagar? No és molt més gran? I per tant estem disposats a assumir una injustícia o una cosa que té un punt d'injust per intentar reparar una injustícia que és molt més gran. Però no deixa de tenir un punt d'injust. Però ho fem per ajudar la gent que més ho necessita. I intentem extreure diners d'aquells que més en tenen per ajudar aquells que més ho necessiten. I hem intentat fer un impost sobre la banca. I avui, en el Parlament, l'hem defensat. I alguns que diuen que són molt d'esquerres, per cert, no l'han votat a favor. I l'argument per no votar a favor és que fa dos anys Convergència no el va votar a favor. I com que fa dos anys Convergència no el va votar a favor, ells no el voten a favor ara, malgrat que estan d'acord. Cap aquí. Total, que hi ha una part de la manta que depèn de nosaltres. És una part molt petita. Per cert, perquè l'impost sobre la banca, què ha fet el govern espanyol? S'ha pagat per ell. I ha posat un tipus zero, que és el primer impost de la història de la humanitat, que s'ha de pagar zero. I s'ha de pagar per ell, ha posat un tipus zero perquè els bancs no hagin de pagar res i perquè nosaltres ens quedem sense cap ingrés per ajudar qui més ho necessita. Ho entenem o no que necessitem un estat? Perquè si no tenim un estat, sempre ens fan això. Sempre. I amb tot. Mentre l'estat el tinguin ells, mentre les eines les tinguin ells, mentre els impostos els fixin i els cobrin i els reparteixin ells, no ens en sortirem mai. I tot i així nosaltres el defensarem. Per cert, el Consell de Garanties Estatutàries ha dit unànimement, que l'acció del Senat espanyol per apropiar-se d'aquest impost és anticonstitucional. Ha dit que ja veurem què fan, eh? Però ja us aviso què faran. Podran ni cas i ens deixaran sense res una altra vegada. Una part, per cert, això serien 500 o 600 o 700 milions d'euros, eh? Sabeu que són 600 milions d'euros per les nostres escoles, per les nostres entitats del tercer sector i per les nostres farmàcies? Pagar-ho tot, eh? Pagar-ho tot. I no ho podrem pagar perquè el govern espanyol s'ho ha quedat. Per tant, hi ha una part que depèn de nosaltres, que és petita. Hi ha una part enorme que depèn dels impostos que el govern espanyol ens dona a tots nosaltres, IRPF, IVA, impost de societats. Per cert, si algú de vosaltres és un empresari, paga 30 vegades més d'impost de societats que els impostos que paguen les SICAP. Qualsevol dels nostres empresaris productius, honrats, treballadors que es juguen el seu patrimoni, paguen 30 vegades més en impostos que els especuladors d'una SICAP. Qui pot voler estar en un estat com l'estat espanyol? Que cobra 30 vegades més a un empresari que es juga tot el seu patrimoni que a un especulador? 30 vegades més? Si sou empresaris, i encara no sou independentistes, feu-vos-en! Però de pressa! Si no sou empresaris, feu-vos-en! Hi ha una part petita que depèn de nosaltres i que nosaltres hem intentat fer créixer tant com hem pogut. Hi ha una part enorme que depèn de les transferències que l'Estat ens fa a partir dels impostos que ens cobra.
Per cert, ens cobra 16.000 milions més d'euros en impostos dels que ens acaben transferint. Aquesta part enorme seria de 16.000 milions més. I hi ha una altra part, que és l'endeutament. Aquesta part de l'endeutament també la decideixen ells. Allò del sostre de dèficit. Tant, què fa l'Estat? Agafa el nostre pressupost de quan les coses anaven bé, el 80%, no recordeu, del qual anava a hospitals, escoles i polítiques socials, i diu, mira, ara només et podràs endeutar una sisena part del que t'endeutaves. I per tant el nostre pressupost fa així. Ara queda això de Marta. Què més fa l'Estat? Diu, mira, d'allò que et transferia dels impostos que et cobro, ara te'n transferiré menys. És més. Encara que ho posin els pressupostos, no t'ho pagaré. 38.000 milions, no recordeu? Ara la manta és així. I amb aquesta manta no podem cobrir ni el 80% que cobria la manta anterior. I per tant, amb la manta, no arribem ni a cobrir el que abans cobríem en hospitals i escoles i polítiques socials. Ja podem estirar la manta, ja. Què voleu que fa més la manta? Escoles. Què destapeu? Què voleu tapar amb la manta? Hospitals? Hospitals. Què destapeu? Escolteu, i després d'intentar pagar escoles i hospitals i encara queda tot l'altre. Funcionaris judicials, bombers, policies, transport, tot el transport, ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, autobusos, trens, com que la manta es fa petita i fa fred i la gent s'ho passa molt malament, la gent diu, oh, però és que la manta m'hauria de tapar, és que a mi per què m'han de prendre la paga extra dels funcionaris, i jo per què haig de, i a mi per què no m'arriba per les escoles, i a mi per què, i tothom que es queixa té les seves raons. I és normal que estigui desesperat i emprenyat i indignat. Però quan estirem la manta, ens acabem brallant entre nosaltres. I si ens brallem entre nosaltres, perquè la manta és petita, mai serem prou forts per fer una manta gran. I per tant, és vital que ho expliquem a tothom. Que la gent entengui el molt que ens hi juguem. Ens hi juguem el futur del nostre país. Ens hi juguem la prosperitat de la nostra economia. I ens juguem coses vitals, com la cohesió social, com la igualtat d'oportunitats pels nens a les nostres escoles. D'acord, hi haurà gent carregada de bona fe, o no, que us dirà, bueno, però, que tanquin el concert de les escoles d'elit. Collonut. El tancarem. Tancarem. En el Parlament, ara o després, o en els pressupostos, tancarem. Ho tancarem. Quan ho haurem tancat, ens haurem estalviat 22 milions d'euros. 22 milions d'euros, ho farem, és important i ens ho creiem. Però 22 milions d'euros no són els 8.000 milions que ens treuen, eh? No són els 16.000 milions que ens prenen. Per tant, quan la gent carregada de bona fe us digui això, dieu, d'acord? D'acord? Estem totalment d'acord. Nosaltres més que el que més ens ho digui. Nosaltres més que el que més ens ho digui. I ho farem. I ho farem contents de fer-ho.
I no ho farem perquè ens ho demani ningú, ho farem perquè ens dona la gana. Però atenció, 22 milions és menys que els 8.000 que ens deuen i els 16.000 que ens prenen. I això també els heu de dir. I vindrà gent carregada de bona fe, potser esteu per aquí, o no, o no esteu aquí, o no teniu bona fe, no? Ja de tot, la vida. Hi haurà gent carregada de bona fe, o no, que vindrà i dirà, bueno, però el que hauríem de perseguir és l'evasió fiscal, els que defrauden Hisenda. Collonut. No hi ha ningú que vulgui perseguir tant els defraudadors com nosaltres. Ningú. Som els més perseguidors de tots els defraudadors. Ara, aquesta persona carregada de bona fe o no, que us diu això, li heu de dir, escolta, i com ho anem a perseguir si no tenim ni un inspector d'Hisenda? Si la Generalitat de Catalunya no té ni un inspector d'Hisenda? Perquè per no tenir, no té ni Hisenda. Què fem per anar a perseguir els defraudadors? Enviem en Junqueras amb una lupa i anar vigilant. Si no tenim inspectors, ho enteneu que per tenir inspectors necessitem un estat? El que us ho digui carregat de bona fe, dieu-li, però que no ho veus, que per tenir els inspectors d'Hisenda necessitem tenir un estat? Què més us diran? Ajudeu-me, i així us ajudo jo ara. Què més us... Que aquí dins també ens roba. Que aquí també ens roba. Els perseguirem, els farem plegar, els intentarem dotar els serveis judicials de més recursos perquè puguin anar més ràpid. Nosaltres no tenim, ni, de moment, ni un diputat ni un acusat en l'exercici del seu càrrec públic. Ni un. Llavors vindrà algú carregat de bona fe o no, que us dirà, no, però tenim un que és la Seu d'Urgell, que el tabaco. No estava en el seu càrrec públic, no estava en el seu càrrec públic, i que jo sàpiga, i si m'equivoco, que algú em corregeixi, Google, que algú em corregeixi, si m'equivoco, l'imputat per 14.000 euros en tabac. El Bárcenas per 38 milions d'euros. Quin document? Ha anat a declarar. No està imputat aquest. Ha plegat temporalment, diguem-ne. Però aquest ha anat a declarar, no està imputat, no condemnat, ni imputat. Ha anat a declarar. Si els del PP i els del PSOE haguessin de plegar quan van a declarar, no en quedaria ni un. Però si en tenen 800 entre imputats, acusats i condemnats, entre els dos? Però... Aparta't una mica, almenys, aparta't. Què més us diran que us fa patir? Que ens faran fora d'Europa, us fa patir o no? No patiu, perquè més del 70% de les exportacions espanyoles, són exportacions que van a Europa i passen per Catalunya. I per tant, ni ells són tan rucs de fotre una duana a Fraga pel 70% de les seves exportacions. Tranquil. Què més us fa patir? Què més us fa patir? Si han d'enviar l'exèrcit amb els defensa, que es gasten 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa, eh? 47, ho heu apuntat això? 47 milions d'euros al dia, eh? Un submarino costa 440 milions, eh? I un avió, 130 milions, un avió d'aquests que es compra, 130 milions. Escolteu, i després de gastar-se 47 milions d'euros al dia, sabeu qui vigila els quartels de l'exèrcit espanyol? Seguretat privada. Paga seguretat privada. Sabeu quant costa la reforma, quant ha costat la reforma de l'ambaixada espanyola de Rabat? 6,4 milions d'euros. Més que totes les delegacions de la Generalitat de Catalunya a l'estranger.
Però com es pot permetre tot això? O sigui, jo el que no puc entendre és que com pot funcionar un país tan malament? No, ho permeten els ciutadans amb els seus vots. No, no, però així, per això els hi va, i així ens va nosaltres atrapats a dintre. Però és el sistema també, eh? I la bruneta mediàtica. La bruneta mediàtica ha fotut tants crits que per molt que ara en faci més no notareu la diferència. Esteu tranquils també amb això. No, no... És igual, un dia la independència la proclamaran ells. Estaran tan esperats que diran, ja està, ja ho deixo. I nosaltres que no, però ens caurem cap. I la publiquen allà en portada i al cap de 3 hores la van haver de treure a la pàgina web perquè tenien més èxit del que deia vosaltres. Encara ens ajudaran. Algú hi ha dit alguna més per aquí que us feia passar, no? Endavant. Quins? Amb el Rivera, amb la Camacho. Si em poso d'acord amb ells, si em poso d'acord amb ells, oblida't de la independència. Però nosaltres en tenim 21 i encara 68. Nosaltres en tenim 21, encara 68. D'acord, tenim 21, encara 68. Vol dir que ens en falten, ajuda'm a comptar-ho, ens en falten 47. Per tant, o trobem 47 o no ho farem. Oh, collons, jo també m'ho pregunto. Tu també, tu i dius, hòstia, però per què aquell noi que va venir, que es diu Junqueras, no sé per què no l'ajudeu. Jo també ho pregunto. Clar, Parlament de Catalunya en té 135, nosaltres en tenim 21. Nosaltres tenim 21. Això vol dir que n'hi ha 114 que no són nostres. Sí. D'acord. Per això, el problema és aquest, que no en tenim 68, que de 135, nosaltres en tenim 21 i 114 no són nostres. I aquests 114 els ha posat algú. Vale, d'acord? Hòstia, vine tu. Els animem, els cuidem, els protegim, no? Escolta, això de la independència... No vull ofendre ningú, eh? Espero fins ara no haver-ho fet. I ara tampoc no vull fer-ho. Escolta, l'11 de setembre, d'acord? Una setmana abans, bueno, de fet el dia abans, deien que no era independentista, llavors tens recordes el Duran Lleida i el no sé què, etc. L'11 de setembre, gairebé 2 milions de persones al carrer. I llavors van dir, hòstia, això va en sèrio. I llavors, Artur Mas, el president de Catalunya, que per tant mereix tot el nostre respecte i al qual hem d'ajudar, l'hem d'ajudar perquè si no ho fem amb ells, recordeu això, eh? Si no ho fem amb ells, amb qui ho farem? No oblideu això, eh? No em vingueu després a dir, va, doncs no us deu els pressupostos, rebenteu tot, eleccions anticipades. I després, quan nosaltres tinguem 30, suposem que tinguem 30, i no tinguem ningú qui pactar, no em vingueu a dir, hòstia, Junqueras, que vas fotre, ara no tinguem ningú qui pactar. Penseu-ho bé, eh? Abans de dir, penseu-ho. Si no ho fem amb ells, amb qui ho farem? D'acord, potser al final ho haurem de fer nosaltres sols, però prepara't, eh? Prepara't, perquè hem de passar de 21 a 68, eh? Ja podem anar a convèncer parents, amics, aquests cunyats que teniu del PP, tot això que teniu. Ja podem començar, eh? Si hem d'anar de 21 a 68. Escolta, això de la independència van així. La manifestació del 3 de desembre, i aquells van dir, hòstia, això va en sèrio. Tirem-nos per aquells dos, saps? Van agafar... com el desembarcament de Normandia. Van anar i van dir, hòstia, ara que aquests
Hi ha 2 milions de tios desembarcant un dia, nosaltres anirem a l'avió i ens tirarem darrere les línies enemigues i guanyarem. L'home es fot un paracaigudes per tirar-se, eh? Recordeu que se'n va anar a Madrid? Sí, eh? Sí, ho va fer bé, jo ho va fer bé. La gent estava contenta. L'home es tira. No comptava que hi havien donat 40.000 paracaigudes. L'home es tira amb el paracaigudes, però hi ha un foradat als seus. Els seus hi ha un foradat. I arriba a terra i s'està bé allà, i es trenca la cama. No, la pèrdua de 12 diputats, per cama trencada. Sí? Cama trencada. Talla sol, envoltat d'enemics. Tots els seus antics socis, el PP, eren amics del PP, no? Que no estaven guanyant amb el PP? Que no van aprovar l'estabilitat pressupostària amb el PP? Que no van aprovar la reforma laboral amb el PP? Sí? Tots els seus antics socis, ara, aparell, no? Diu una cama trencada i tots vinga a envoltar-lo, sí? I a Duran a Lleida encara hi anava foradant perquè hi anava. I els socialistes, també, tots, contents. L'home sol, allà sol, envoltat d'enemics, amb 50 diputats, no podia fer govern ni amb el PP ni amb els socialistes, perquè no volien fer govern amb ell, ningú. Nosaltres, que feia molt de temps que érem independents, molt, 82 anys que érem independentistes, i a vegades ja estàvem no sé quants quilòmetres més enllà, desgraciadets, eh, allò, amb mig coixos després de les últimes eleccions, mal ferits, amb una mà al davant i una darrere, sí, però estàvem més endavant, eh? Fatal, però més endavant. I ens vam mirar allò, aquell espectacle, el tio tirant-se per a caigudes, els donant un rodant, i els altres se l'atacaven. Què vam fer? Què vam fer? Hosti, anem-ho a salvar. I va ser l'operació Salveu el soldat Ryan. Però si amb el malament que ens han tractat sempre i amb les d'allò, i bueno, però vosaltres també algunes han dit, home, ja tens el cap de no? I alguns dels nostres, hosti, porten uns forats a darrere les no? I diuen, bueno, va, no passa res, oblideu-ho, bueno, eh? Va, anem a ajudar. Nosaltres cap allà a ajudar, sí? I... Imagineu que fos al revés. Us imagineu que em prendien a ajudar? No. Em sap greu, eh? No vull ofendre ningú, però no em prendien a ajudar. No ho han fet mai. Nosaltres ho fem. Fem pel país. Perquè és que si no ho fem amb ells, amb qui ho farem? I tornem a ser. Per tant, ho hem de fer amb ells, perquè sense ells amb qui ho farem? I al mateix temps els hem de... Per tant, els hem de tratar. No és fàcil, eh? Sí, els hem d'empènyer. Va, tot el dia. Vinga, va. De mateix temps, quan els seus els volen d'allò, protegir-lo, no? Nosaltres allà, no. Ho rieu, però no. No fa riure, eh? Per tant, els hem d'empènyer, els hem de protegir, els hem de cuidar, els hem d'animar, els hem de renyar. Sí, tot alhora, animar-los, va, que no serà tan difícil, va, que no, renyar-los. Hosti, mira si no ho fas, allò, hosti, això dels funcionaris, però com és que ni t'has assegut a parlar-ho? Però com és que heu anat allà i els heu fotut allò pel... I no, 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 però que heu pogut... No? Ah, bueno, és que sempre ho hem fet així. Però no es pot fer així ara, no? Us hem de renyar. I hem de dir, bueno, doncs ara ho haurem d'arreglar, no? Ho hem d'arreglar nosaltres. Doncs com ho intentarem arreglar? Doncs hi haurà un mínim exempt perquè aquells que cobren menys no els toquin. Un mínim exempt equivalent al doble de la paga mínima interprofessional. Que la retallada sigui progressiva per intentar tocar menys en aquells que menys cobren i tocar una mica més aquells que més cobren. Haurem de... Ah, a més ho arreglar. Mentrestant, vosaltres, els sindicats, emprenyats com una mona. I amb raó, perquè, hòstia, perquè és injust. I aquells diuen, ah, és que veus, sempre ens renyen. No? Noi, tot el dia estem així. Enganyant, animant, protegint, renyant, cuidant-nos. A nosaltres dient, però que no ho veus, que no és culpa d'ell en el fons, que és culpa de l'estat espanyol, que ens fot 7.000 milions, que ens en deu 8.000 milions, el sostre de dèficit. I els altres dient, sí, bueno, sí, però hòstia, però al final la retallada la tinc jo, eh? Bueno, bueno, tens tu, però no és
culpa d'aquest, pot dir que és culpa de l'altre. Obres aquest, ha vingut i ens ho ha dit. D'acord, ha vingut i us ho ha dit malament, d'acord, d'acord. Però és culpa de l'altre. Perquè si no veus que és culpa de l'altre i li dones la culpa a aquest, perdrem el país, perdrem el procés, que ho hem de fer junts, que ho hem de fer junts, que no podem estar tot el dia barallant-nos, per l'amor de Déu. Ho entens? No t'ho dic a tu, eh? No. Ja, ja, no. Dic com a reflexió genèrica per tots. No podem estar tot el dia barallant. Ahir van venir els d'Artros al Parlament, Artros, Flix, que els hi tanquen. Ja veus, els d'uns d'una punta dient tot és culpa del govern, els del govern dient no, tot és culpa dels... Final, sortim nosaltres sempre. Va, doncs mira, no, va, no, es, no us podeu així, no, ens asseiem tots, un diputat de cada grup, dels, no, d'Iniciativa, de Convergència, els nostres, els sindicats, l'empresa, arreglem-ho. Tot el dia estem fotent pau, tot el dia fotem pau, tot el dia. Espera, no se sent una, fer el fons. El dia després de la independència. No tindrem gaire temps de celebrar-ne, estarem tan atabalats que no el celebrarem. No tindrem temps, no tindrem temps, tindrem moltes feines a fer. El dia després de la independència haurem de fer moltes coses. Primer, entre el moment en què proclamem la independència i el moment en què passem a controlar tots els impostos, passarà un temps. I aquest temps serà angoniós. Serà angoniós. I per suportar aquesta angúnia ens aniria bé tenir una mica de crèdit. I per tenir una mica de crèdit haurem de dir, escolti, no pateixi que nosaltres d'impostos, collons, ja paguem d'impostos. Ja, ho podem tornar ja. Perquè tot el que paguem ens esperen 16.000 milions i haurem d'intentar donar garanties amb això. I ens diran, no, però vostè deu 50.000. Nosaltres sí, paguem 50.000, però tenim un pit de 200.000 milions. De 200.000 milions. Unes exportacions de 54.000 milions. Paguem impostos per més de 40.000 milions. Per tant, no pateixi que ho pagarem. Si ens emputien 16.000 milions, que 16.000 milions en gastarem 5.000 en arreglar escoles i hospitals, tot això, deixem un arreglaret i encara ens en quedaran 8 o 9 o 10 o 7 per pagar el que devem. I això és molt menys, molt més del que tindrà l'estat espanyol. Que no només en deu 900.000 milions, sinó que aquest any hem fet un forat nou de 110.000 milions. Per tant, tenim possibilitats de convèncer-los. O no és això que preguntaves? Estem patint. Digues, digues. Si ara ningú ha fet espanyol, com ho semblarem més a Finlàndia? Ens semblarem més a... Home, nosaltres ens semblarem més a Finlàndia, clar. L'avantatge de Finlàndia és que els impostos que paguen ells se'ls gasten ells. No, els finesos paguen els impostos, no se'ls gasten els polonesos, no? Que és una sort. Això ho decidireu entre tots, amb el vostre vot, si ens voteu a nosaltres, collonós. Si voteu els que ho fan malament, no tan bé. Però qui ho decidirà? La gent. Nosaltres fem tot el possible per fer-ho el millor que puguem. I per tant que el nostre model educatiu s'assembli més a Finlàndia, sí. Per cert, perquè el model educatiu s'assembli a Finlàndia, no cal comprar pissarres electròniques. El que cal tenir és bons mestres. Serà la gent qui amb els seus vots decidiran. És com quan la gent em diu, però tindrem exèrcit o no? No tinc ni idea si tindrem exèrcit o no. Decidirà la gent votant. Però i gastarem més en no sé què? No sé. Doncs ho decidirà la gent votant. Clar, el país el farem entre tots i tindrem l'oportunitat de fer-lo de bell nou i si la gent s'implica i en té ganes i ho vol fer bé, ens sortirà bé. Hem fotut coses brutals, eh? Aquest, no, Catalunya ha fet coses extraordinàries, en moments dificilíssims, i ens n'hem sortit. I hi ha moltes coses que continuem fent molt bé, continuem exportant molt. De 200.000 milions d'euros de producte interior brut, 54.000 milions són exportacions. És brutal, brutal. Estem en plena crisi, des de fa no sé quants anys, les exportacions cada any creixen més de dos dígits, més d'un 10%, un 16, un 18, un 14, aquest any potser una mica menys, ha crescut.
però sempre més d'un 10%, sempre. Brutal. Encara som, no sé quant temps més, perquè no sé quan ho aguantarem, però encara som el quart país del món en recerca per càpita, el quart del món. Només ens supera Suïssa, Itàlia i Suècia. Estem per davant d'Alemanya, de França, del Regne Unit, dels Estats Units, del Japó, de la Xina. Som el cinquè país del món en captació de recursos econòmics per projectes de recerca competitius. Hi ha coses que fem molt bé. Hi ha coses que fem molt bé. La nostra indústria automobilística torna a estar en zona de guanys. Seat, Nissan, etc. No només està en zona de guanys pels pèls, d'acord, està en zona de guanys. I això estira la indústria auxiliar de l'automòbil i hi ha coses que van bé. Entre altres coses perquè estem exportant al mercat més difícil del món, que és la Xina. Seat està exportant cotxes a la Xina. Exporta cotxes a la Xina carregant-los amb un carrilet, un trànsit de via estreta. Vosaltres no ho sabeu gaire, és això, eh? Però vosaltres els de la Lluna, sí, eh? Un trenet de via estreta que el va inaugurar fa un segle, just un segle, té 100 anys el trenet aquell. Carreguen allà aquell trenet de via estreta i xup, sí? I competint allà amb trens de passatgers i amb els trens carregats de potassa que baixen de Súria, d'Iber Potes, que és una empresa israeliana. No? I ja veus allà passant trens, que és com un metro, amb la gent del meu poble, jo mateix, i al costat passant un... No, al costat. Para el tren, passa un de cotxes, passa un de potassa, tot cap al port. Així hem de competir, bueno, però així competim. Amb un trenet de un segle, competint allà, compartint la via amb passatgers, amb un tren cada 8 minuts de passatgers, i a sobre els trens dels cotxes, i a sobre els trens de la potassa. Com hem de competir? I tot així competim així. No tenim ample de via europeu al port de Barcelona. No tenim ample de via europeu a l'aeroport de Barcelona. No tenim ample de via europeu a l'aeroport de Tarragona. I no tenim, malgrat que els diners estan pressupostats i repetidament pressupostats, ens en deuen 8.000 en infraestructura. Sabeu què fan? Els apunten el pressupost del 2009 i no ens els paguen. Tu mires el pressupost del 2009 i dius, collons, 8.000 milions, no van venir. Ens els tornen a apuntar el del 2010. Tu dius, tio, el 2010 que vam anar bé, no ens van pagar. Ens els tornen a apuntar el del 2011. No els va pagar. Ens es donen a... Bestial. Bestial. Com hem de competir si els camions que surten del port de Tarragona i que van cap a Valls, Montblanc i Tàrrega a buscar l'eix transversal han d'anar amb un carril i no poden ni avançar i... Si no podem desdoblar la N2 entre Girona i la frontera. Sí, no podem desdoblar la 158 entre Monistrol i Manresa. I tot i així competim. I tot i així fem moltes coses bé. I tot i així atraiem nova inversió. Per tant, hi ha moltes coses que fem bé. Ara, nois, si ens falten les eines fonamentals, no ens en sortirem, eh? No ens en sortirem i la nostra gent patirà molt. Ja podem fer-ho bé, eh? Que moltes coses que fem bé, existeixo, moltes. I tenim expectatives de futur. Clar que sí, clar que sí. Si en un context tan difícil com aquest som capaços d'exportar coses al mercat més difícil del món que és la Xina, doncs escolta, amb un tren una mica millor i amb una connexió ferroviària al port de Barcelona una mica millor, doncs ho faríem més bé. Ho faríem més bé. Però una pregunta, no ens deixaran decidir? Bueno, ells diran que no i nosaltres hem de dir que sí. I llavors ells diran, doncs no. I nosaltres diran, bueno, doncs ho convoquem igual. I ells diran, ui, si ho convoqueu. I nosaltres diran, bueno, però ho convoquem. I diran, però, ui, ui! I nosaltres diran, bueno, igual, ho convoquem. I no es pot. I nosaltres hem d'apretar, i apretar, i apretar. Perquè contra més puguem votar nosaltres i menys ens deixin votar ells, més raó guanyem davant dels ulls del món. O sigui, si al final això és la disputa entre els que volen votar, vosaltres, i els que no ens volen deixar votar, ells, al final davant dels ulls del món guanyarem. És a dir, nosaltres, com jo li vaig dir a la Sánchez Camacho allà al Parlament, no? La diferència entre ells i nosaltres no és tant que nosaltres votaríem que sí i ells votaríem que no. La diferència és que nosaltres farem tot el possible perquè ells que volen votar que no puguin votar que no, i ells faran tot el possible perquè nosaltres que volem votar no puguem votar. Per tant, hem d'apretar, i apretar, i apretar. I si al final això no... i no deixen... ja trobarem una resolució democràtica.
Llavors, quan explico això, els periodistes se m'esvolota. Junqueras no descarta... No, doncs no descarto res, jo no descarto res que sigui pel capell d'aquest país i per la gent d'aquest país. No descarto res. Per tant, escolta, no sé, doncs, si no pot ser així, acabarà sent amb unes eleccions del Parlament de Catalunya que ens inventarem, o farem unes eleccions no sé com, o... Escolta, un dia o altre anirem a votar. I aquest dia tindrem l'oportunitat de decidir. Ja està, les convocaran com vulguin. Com vulguin, però un dia et convocaran i aquell dia tenim la possibilitat de guanyar. I davant dels ulls del món, si som clars, si anem amb un programa clar, si anem amb un programa en comú, si anem... Guanyarem. Guanyarem. Escolta, després poden passar moltes coses que no sabem, o que no sabem segur. Pot passar que això d'Itàlia no se'n surti, que el dèficit italià es dispari, que els mercats es fotin nerviosos, que la prima de risc pugi, que l'estat espanyol també li pugi, que l'estat espanyol que cada mes ha de col·locar uns 7.000, 7.500, 8.000, de mitjana, milions d'euros de nou deute, comenci a no poder-ho pagar, que ja no ho pot pagar. Que, o pot passar que aquest estiu el PP toqui les pensions. Clar, pot passar. Pot passar. Però també poden passar moltes coses que no sabem. Per bé i per mal. I el que és més important és que nosaltres estiguem tan preparats com sigui possible. I això és feina de tots nosaltres. D'acord? Meva i del Marc i dels, que estem, i dels regidors i dels... D'acord, d'acord, d'acord. Però és de tots nosaltres, eh? Al final, la garantia definitiva de tot plegat és el vot de la gent. L'únic que ens pot salvar de veritat de la corrupció i del no sé què és el vot de la gent. És la gent votant i sent exigent en el seu vot. I que amb el seu vot premi a qui ho fa bé i no premi a qui no ho fa bé. I que estigui a qui ho fa malament. I aquesta és la garantia definitiva en contra de la corrupció. Perquè al final, per moltes lleis que fem, que les hem de fer i que les volem fer, i que fa molt de temps que nosaltres les volem fer, al final, és un problema d'ètica. No només d'ètica d'aquell que corromp o d'aquell que es deixa corrompre, sinó que és un problema d'ètica de la gent que va votar, d'aquella gent que va votar i incomprensiblement voten aquesta colla que són capaços de gastar-se 47 milions d'euros al dia en el pressupost del Ministeri de Defensa i tan ample, i la gent els continua votant. Al final és un problema ètic, no només dels corruptors i dels que es deixen corrompre, és un problema ètic de cada un de nosaltres, de què fem amb el nostre vot, i de que no avalem a qui no s'ho mereixi. Al final som nosaltres els que decidim amb el nostre vot el que passa. I potser no ens agrada sentir-ho, però som nosaltres. I no sóc jo que ha d'anar a convèncer a no sé qui. Perquè al final, si es deixa convèncer o no es deixa convèncer, dependrà del vot de tots nosaltres. I és això el que determinarà si es deixa convèncer o no es deixa convèncer, o si tenim prou força per convèncer-lo o no. El vot de tots nosaltres. Perquè mentre ens digueu que els hem de convèncer amb 21 diputats i n'hi hagin 114, o 111, o 100 no sé quants que no estan convençuts, no ens en sortirem. Mentre siguem 21 convençuts i 114 que potser no, no ens en sortirem. I això no ho decideixo jo, ni Esquerra Republicana. Ho decidim nosaltres amb els nostres vots. Tots nosaltres amb els nostres vots. Per tant, al final, la garantia definitiva de tot plegat som nosaltres. I afortunadament, un país no és el Consell d'Administració d'una empresa. A un país, al final, no mana qui té més diners, ni qui té més mitjans de comunicació. Al final, un país mana qui té més vots i, per tant, qui té més gent. I aquesta és la nostra força. Perquè si nosaltres haguéssim de fer aquesta batalla en l'àmbit dels diners, ja l'hauríem perduda, perquè no en tenim, perquè no tenim bars al darrere. I si haguéssim de fer aquesta batalla en l'àmbit dels mitjans, ja l'hauríem perduda. I si no l'hem perduda, i si tenim la possibilitat de guanyar, i si estem convençuts que acabarem guanyant, és perquè sabem que la batalla la disputarem a les urnes, la disputarem votant, la disputarem amb la majoria de la gent, i la majoria de la gent podem ser nosaltres. I això depèn de tots nosaltres, de tots, dels que estan als partits, a l'un o a l'altre o al de més enllà, dels que no estan a cap partit, dels que treballeu cada dia i feu tot el possible perquè aquest país tiri endavant, i dels que no tenen la sort de treballar, de tots nosaltres, dels que estan emprenyats amb el govern i dels que estan al govern i estan emprenyats amb els que no estan al govern, de tots nosaltres.
I només nosaltres serem els responsables de que ens en sortim o no, malgrat les enormes dificultats que tindrem al davant. Però nosaltres som més forts que aquestes circumstàncies. Si ens convencem que ho volem ser, si fem tot el possible per ser-ho. I ho podem fer, com tantes vegades hem fet coses que semblaven impossibles. I les hem fet moltes vegades. I aquest país moltes vegades, en circumstàncies molt adverses, ha fet miracles. Som l'únic país del món que va fer la primera revolució industrial sense tenir ni ferro, ni cotó, ni carbó. L'únic del món. Hem fet miracles. Hem construït un país industrialitzat a la Mediterrània. No ho ha fet pràcticament ningú més. Hem construït un país de forta tradició democràtica malgrat que gairebé mai hem tingut democràcia. Hem construït un país d'escoles i d'universitats que funcionen, malgrat tenir pocs recursos per destinar-hi. Tenim algunes de les capacitats de recerca més altes del món, malgrat no tenir recursos per destinar-hi. Molt sovint hem fet miracles, i els hem fet a casa nostra i a la nostra família, i els hem fet en els nostres entorns, i els hem fet des de l'economia, i des de les empreses, i des de les universitats, i des de les escoles, i des dels hospitals. I tenim un dels millors sistemes sanitaris del món, també. També. Doncs tot això que hem fet, tot això que és tan bo, tot això que és tan extraordinari, tot això del que legítimament ens en sentim tan orgullosos, tot això està en perill. I està en perill si no disposem de totes les eines per defensar-ho, per cuidar-ho i per protegir-ho, i per millorar-ho cada dia. I aquestes eines són les eines d'un estat. I això, aquí i a tot arreu del món, es diu independència. I depèn de tots vosaltres. Moltes gràcies. Y la cámara de la primera era la de la primera.
perquè vols dir una cuideu. Aquest tipus de gent ens convé com a... Hombre, ya verás, ya sé.